La Núria Capdevila ens pregunta si què es fa durant aquest primer any per intentar evitar que es reincideixi tant. O sigui, quina seria la intervenció que es fa el primer any un cop sortida de la presó per intentar evitar aquesta primera reincidència? Bé, no sé si ens pertoca amb la nosaltres contestar això, però a veure, no sé, és que és un tema més de política penitenciària durant el primer any. Sí que hi ha actualment, doncs, en el cas de delictes sexuals, el projecte Cercles, que acompanya a les persones que comencen un delicte sexual de manera voluntària en la seva excarceració. I hi ha també, doncs, diferents recursos que els serveis penitenciaris tenen, recursos de la xarxa social, el que parlava abans el director general, no?, de la taula de participació social, tot el tercer sector, que també, doncs, col·laboren en aquest procés de reincorporació social. En qualsevol cas, segurament aquest és un tema que cal millorar, i de fet també estem ara treballant en un projecte nou juntament amb la Universitat de Barcelona i la Universitat Autònoma per treballar el que és justament el retorn a la comunitat de persones que surten directament de presó en segon grau, que són, o en primer grau, no?, que són les que acaben l'estada sense aquest procés que hem dit d'acompanyament supervisat al retorn a la comunitat. Estem ara també treballant en una investigació sobre aquest tema per veure també de trobar noves alternatives, noves i millors alternatives. Sí, també hi hauria el treball que es fa des del CIRE, des del al nivell d'inserció laboral, i que suposo que deu tindre una influència important en la no comissió de nous delictes. Bé, felicitar-vos no tan sols per les evidències que ens heu presentat, sinó per la claredat, per una presentació tan apamada i tan clara com l'heu fet. Quan heu parlat de les característiques, heu parlat de les dones, heu parlat de la població estrangera, però en relació a altres estudis he trobat a faltar la població jove. Possiblement, perquè no és una evidència, possiblement, però sempre en les curves de la delinqüència hem associat l'edat a l'inici i sobretot a la reincidència. I m'ha estranyat que quan heu fet la valoració d'estudi i característiques de població, no heu fet aquesta població. Suposo que algun motiu. Sí, tens tota la raó de que efectivament l'edat és una cosa que ens marca moltíssim. Però a l'hora de seleccionar allò que us vam presentar, ens ha semblat més adient fixar-nos en perfils que ens estaven marcant clarament coses que tenien que veure en actuacions que després podríem fer, com podria ser, doncs, per exemple, això de la violència de gènere o la responsabilitat penal subsidiària, que era una cosa que no havíem vist mai i que, doncs, ens pensava que era interessant portar-ho aquí al debat per dir, escolta, això està sent així, la primera vegada que presentem aquest tipus de resultats. La de gènere i la d'estrangers, perquè històricament sempre hem volgut tenir aquesta sensibilitat d'explicació, però en joves el que ens estàvem trobant una mica és que acabàvem repetint una mica el mateix. És el que tenen més problemàtica de drogues, els que tenen la problemàtica més del principi de propietat, que després passen a ser molt violents, i que se'ns diu, bueno, què prioritzem? I a l'hora de presentar-vos les dades aquí, han cregut oportú que era més fer-ho d'aquesta manera, perquè si no, acabaríeu flipats de la quantitat de dades que es poden arribar a donar. Sí que hi ha un apartat específic que treballa tota aquesta qüestió dels joves i que t'està donant moltes característiques, però que després les veus molt relacionades amb la tipologia de delicte, les veus molt relacionades amb aquest tipus de coses. Sí. És un... Sí. Jo us volia fer una pregunta metodològica. Perdoneu-me que he arribat un xic tard, no sé si ho heu explicat a l'inici,
però quan feia una mica del diagnòstic i el context de possibles explicacions i hipòtesis, heu parlat d'algunes innovacions legislatives, no? De nous crims, de trànsit, etc. Heu parlat de migració, no? Com els fluxos migratoris, però jo no he sentit pràcticament que parléssiu del tema de la mesura penal de les expulsions d'estrangers. I bueno, em sembla que va ser una reforma del Codi Penal el 2010 i em sembla que la vostra mostra és del 2010 precisament. No, no sé si deu haver influït poc, però si heu fet alguna mena de control a les mostres d'aquesta gent que ha sigut expulsada finalment, perquè seria una mica com fer-se trampes al solitari, no? Diguéssim. Si això entrés en el còmput global. Sí, de fet, sí. De fet, si parlem en termes d'expulsió, és minoritari. Estem parlant de 3.414 subjectes que hem analitzat i em penso que per expulsió teníem 74. Per tant, a efectes del que seria la reincidència, és quasi despreciable en quant a resultat estadístic. Per tant, no influeix. El que sí que ens ha portat molt debat i que ha sigut una discussió que hem tingut fortament amb diversos membres de l'equip, és que no podem saber si les persones estrangeres que hem anat seguint després és que han marxat o han vingut. Si són sud-americans, resulta que sí que han marxat molt, però aquest resulta que tenen menys taxa. En canvi, han vingut molts dels que tenen molta taxa. El que no podem saber és si són les mateixes persones o han marxat. Però igual que no ho podem saber perquè això ens pugui fer el que dius tu, la trampa al solitari, tampoc ho podem saber per contrari. És una dada que no està creuada al lloc. Vull dir, podríem, si haguéssim tingut accés, per exemple, a les dades de la policia, hauria estat molt, molt fàcil. Però encara no tenim gairebé resolt aquesta dicotomia entre protecció de dades i temes de recerca, que en principi, si ho podem garantir, podrien tenir aquesta accessibilitat i en el futur la voldríem poder contrastar per poder tenir més marge. Sí que sabem que hi ha una xifra negra, però que és degut a les expulsions? No. Categòricament, no. Perquè s'estan fent molt poquetes i el que ens estem trobant és gent que té el certificat d'expulsió a la butxaca i ens està entrant 3, 4, 5 vegades posteriorment a la presó per una responsabilitat personal subsidiària. En la qual cosa estem dient, aquesta mesura no serveix de res, perquè a aquesta persona no li dones cap opció a fer cap altra cosa, però en canvi tampoc apliques cap situació. Estem fent, això és un disbarat. Val? Però concretament contestant a la teva pregunta, no té influència, almenys amb aquesta recerca. Hola, bon dia. No sé si ho heu dit, més o menys ho heu comentat, però voldria saber si heu trobat correlació entre nivell de reincidència i assistència regular a programes de suport a la comunitat. Absència o existència de suports en la comunitat. No, de fet no, l'únic que estic pensant en el perfil de reincidents i que apareix la poca, diguem-ne, poc apegament, no em surt la paraula, adherència als tractaments en general, sí que apareix aquesta variable. Sí que han sigut persones que veient la seva història, anterior, la seva història penitenciària, doncs han hagut episodis de manca d'adherència al tractament. Però és l'única variable que ara mateix trobo relacionada amb això que preguntes. Quan hem anat pels centres penitenciaris a explicar, no aquesta recerca, sinó també la de llibertat condicional, en uns cursos que s'estan fent sobre el PIT, sobre els programes individuals de tractament, un dels dilemes que els hi plantejàvem era el cas que explicava Marta d'aquella persona que està condemnada per violència de gènere que té una condemna d'un any i quina és la primera classificació inicial que els hi fem. Clar, d'entrada, amb el grau de violència, en la situació que entra, en la poca adherència als tractaments, amb la poca responsabilització que fa el que no vol pagar la responsabilitat civil, d'entrada tothom diu, tranquils, comencem. Però clar, si aquesta persona la classifiquem d'entrada en segon grau, vol dir que quan fem la revisió hauran passat 6 mesos i aquest senyor, si l'haurem ficat en un curs o alguna cosa, tot just estarem començant. Quan ens vulguem donar compte, aquest senyor el tindrem al carrer ja. Per tant, el que és molt important és pensar
que com que tindrem aquesta persona amb molt poca adherència fora, hem de començar d'entrada a pensar nosaltres que l'hem d'acompanyar i hem de convèncer la societat de que l'hem d'acompanyar i que això no va en detriment de la víctima, cuidado, al revés. Això ho estem fent per protegir-la, perquè si no, quan els serveis penitenciaris hagi acabat la seva responsabilitat, sí que informarà d'aquest senyor, sortirà, però estem deixant amb les maletes a la porta de la Model un senyor que surt rebotadíssim contra la seva exdona perquè el que li ha volgut és prendre aquesta història perquè ell no ha volgut participar. I aquesta alarma és la que volem portar una mica a la idea de que aquest grup, però no aquest grup, sinó molts, s'ha de treballar en aquest acompanyament. I malauradament la llei cada vegada ens ho permet menys, perquè cada vegada s'estan posant més traves. Aquesta, el director general parlava de que comença demà l'aplicació del nou Codi Penal, està posant moltes traves a les persones que han de sortir en llibertat condicional, està posant moltes traves a les persones que són estrangeres, està posant moltes traves a que aquesta persona es reincorpori. I curiosament els tenim quasi amb una bombolla, que és el CIRE, que és aquestes històries, en què els tenim molt hiperprotegits, però que després quan els deixem a fora els deixem absolutament desvalguts. I aquest és un canvi de xip que hem d'anar introduint a tothom, que no anem en contra de la víctima, que no anem en contra de la societat, sinó al revés, l'anem a protegir. El primer que volem tots és només víctimes, això ho tenim claríssim, però per només víctimes el que hem de fer és agafar aquesta gent i com més aviat els puguem tractar millor, i com que nosaltres no ens sortirem sols des de dintre, els de fora ens han d'ajudar, començant pels jutges i fiscals. De la web. La Roser Alarcón ens pregunta: què en penseu sobre el percentatge que heu presentat del 42% de falsos positius del risc canvi? No us sembla una dada elevada? Existeix algun pla o estratègia per poder reduir aquesta taxa? Toni. Vull recuperar la taula. A veure, aquestes són unes dades molt importants i la pregunta és molt pertinent, perquè naturalment se suposa que el risc canvi ha de fer és encertar-la sempre, però naturalment això és impossible. I aquí ve una gran decisió, és a dir, si mirem el percentatge de falsos positius, que són aquelles persones que tenen un nivell que hem predit alt però que no reincideixen, també és veritat que hem de dir que no reincideixen en un període de 3 anys, en qualsevol cas, comparat amb els falsos negatius, el que tenim és, per cada error de fals negatiu, tenim 2 falsos positius. Naturalment això, des del punt de vista de gestió, es pot canviar, però aquí sí que hem de tenir present quina és la capacitat que té, una vegada la persona està fora del sistema penitenciari, de regular el seu comportament. És a dir, en principi s'ha d'evitar al màxim el fals negatiu. Per què? Perquè el fals negatiu és un efecte directe, com deia el Manel, a les víctimes, a la seguretat, i mostra una gran errada des del punt de vista del sistema penitenciari. Però és un equilibri inevitable. Possiblement, i això són temes que s'han de discutir en clau de política a mig plaç, saber quin risc el sistema vol assumir per reduir aquest 42% a costa d'augmentar aquest 22%. És a dir, aquí tenim un equilibri que serà molt difícil de canviar i que és una opció que sempre s'ha de fer des del propi sistema. En clau tècnica això té a veure amb els punts de tall, no és més complicat, però des del punt de vista d'estratègia hem de saber que sempre el nivell d'errors es distribuiran de forma proporcional. Ara normalment s'opta per baixar molt el nivell de falsos negatius, però això sempre té a nivell de falsos positius. Probablement si miréssim els clústers que hem fet o els grups de delinqüents, aquesta proporció variaria, perquè hi ha tipus de delinqüents més fàcil de predir la seva reincidència i d'altres menys. Que ens ha ajudat el Manel a nosaltres, doncs també de fer aquesta reflexió. Jo suposo que també va lligat a l'eina mateixa, que és per preveure els delictes violents, i molta reincidència no passa per delictes violents. Llavors aquests falsos negatius o falsos positius van relacionats també, o sigui, el risc canvi ve bàsicament com un instrument per preveure, corregiu-me si m'equivoco, doncs aquests comportaments a futur amb violència, i moltes vegades la reincidència passa amb altres tipus de delicte, normalment relacionats contra la propietat, que no tenen res que veure pel que van ser avaluats. Jo crec que també hi ha una mica d'això, doncs, dintre del factor aquest que hauríem
de corregir per valorar doncs, l'eina amb més propietat. No? De fet, les dades són sobre reincidència violenta. El que sí que és veritat és que el percentatge més important és el de reincidència no violenta i el risc canvi no es va dissenyar per fer aquesta predicció, però probablement ara, amb les dades que es disposen, es pot fer aquesta estimació i probablement veure fins a quin punt podem ponderar aquest percentatge. Això en el camp sanitari es juga amb probabilitats de 10 a 1, 6 a 1, però la lògica del sistema penitenciari té una altra finalitat i per tant és important tenir present que aquest valor sempre estarà disposat a la gestió directa, no? Ja, felicitats primer de tot per la recerca i pel format de l'exposició que m'ha semblat molt amè. Atès que una recerca d'aquestes característiques comporta una recollida de dades molt voluminosa i de molta mena, jo m'estic preguntant si pel que fa a la... si heu recollit dades que ens informin de la violència autodirigida, de la violència intrainstitucional i de quebrantaments de permisos per valorar com funciona el risc canvi com a predictor d'aquestes conductes. Sí, en aquest estudi no. En aquest estudi directament no s'ha fet. Ara hi han dos fonts d'informació. Primera, totes les bases de dades recollides no del 2010, sinó 2011, 2012, 2013, amb dades d'aquest tipus de fenomen que ara no hem presentat i que permetrà una mica fer la mateixa validació. No obstant, s'han fet ja dos estudis, un s'ha publicat sobre violència intrainstitucional a partir dels expedients i del registre anterior i també estan treballant sobre el tema del trencament de condemna. De fet, una de les experiències que jo voldria, en fi, manifestar i agrair al centre d'estudis la possibilitat d'utilitzar, de veure, de copsar tota aquesta gran informació que es recull i que d'alguna forma havíem recollit en les recomanacions, que té una gran utilitat. I en la mesura en què es van acumulant dades, naturalment el que hem vist avui aquí del risc canvi és la més petita part del que hi ha, perquè en l'actualitat estem parlant de milers d'aplicacions que formen una petit big data, petit, però estem parlant de més de 24.000 avaluacions de risc canvi, amb el que això representa. Moltes vegades el problema és que no tenim un bon registre d'aquests comportaments que ens interessen perquè s'han registrat per defecte però no de forma intencionada. Això caldria pensar d'una manera estratègica. En el futur tenir una fiabilitat gran en les mesures de conflictes interiors, etc., perquè això ens permetria validar-ho. Però bueno, és un tema que és com una espiral, no? Sempre que mires amb la lupa et sembla que la lupa és petita, de tal forma que a poc es van registrant i aniran sortint, si tot va bé i la producció ho permet, veure aquests resultats que afegeixen molta més validesa. En general diria que la que pitjor està funcionant és la de trencament. Els resultats pitjors, perquè és extremadament difícil de fer aquesta predicció. Però ho confirmarem, espero que dintre d'un any que tinguem tots els resultats analitzats. Jo voldria afegir, si em permeteu, una dada més, diguem-ne, de cuina. De cuina, és a dir, quan fa dos anys el director general ens feia l'encàrrec de tirar endavant això, ens havíem entrevistat amb l'Antonio perquè venia aquí per veure si podíem recollir tot un seguit de dades i tal, i ens va sortir el famós Jaque. Aquest és un virus que es deia molt, perquè el Jaque és quan ja que fas això, aprofitem-hi, Jaque, i Jaque, i Jaque, i acabes fent una bogeria. Però jo crec que aquest és un experiment molt interessant, perquè una mica el que l'Antoni va fer, i la Marta ho ha exposat al començament, és de col·laboració que no li ha sortit a l'administració a cost zero, però que ha permès que entre la bona voluntat de la universitat i la bona voluntat del CECFE i la bona voluntat de la direcció general, que trobéssim allò que podem aportar cadascú de millor de la seva part, i nosaltres, a part de buscar les dades de reincidència penitenciària, vam extreure amb els professionals de camp que tenim aquí davant un fotimer més de dades, un fotimer més de dades que ara ells estan en disponibilitat d'explotar. Vam fer un acord així molt vampulós a nivell de universitat i tal, entre de compartiment, però el que realment ha primat aquí és la bona voluntat que ha tingut l'Antonio i la seva gent de poder col·laborar amb nosaltres i de poder-nos ajudar, que ens ha anat moltíssim, i la nostra, perquè hem estat 18 persones corrent moltes hores mirant i deixant-nos les pestanyes
en un despatx que abans havia dues persones i n'he aconseguit encabre 10, i això també té el seu mèrit, que durant moltes hores estaven allà mirant i mirant i mirant i traient dades que sembla que és fàcil de treure-les amb un intro. No. Aquí s'ha de fer molta feina que no s'hagués pogut fer si no hagués hagut aquesta predisposició per part de tots de generositat, de dir què necessitem, què anem a fer i tirem endavant. I sobretot insisteixo molt en aquest punt. A cost zero. Ha sigut absolutament una feina molt gratificant i que amb el resultat que ens ha sortit, sort que hem tingut l'Antoni al darrere que ens ha dit que no l'havien cagat i que hem pogut anar a mirar internacionalment, que efectivament és així. Però el més curiós de tot és que som l'únic organisme a nivell de l'estat espanyol que estem donant dades i s'estan canviant polítiques i s'està canviant el codi penal sense tenir ni una sola dada, ni una sola dada, de quina és l'efectivitat de tots els tractaments. I això és francament preocupant, perquè dius, ostres, estem parlant de la llibertat, estem parlant d'un seguit de coses que, si volem, no costa tant. Fixeu-vos en l'experiència aquesta, que jo la poso com una experiència de bones pràctiques, que com que quedarà registrada, almenys el video screening sortirà. Hola, bon dia. Sí, resulta curiós que el grup aquest que heu classificat de RPS, que eren 600 i pico persones, que és per multes. Quines mena de multes? Perquè és un col·lectiu prou gran com per saber quines són les principals multes a què ens referim. Les principals multes són faltes de furt i delictes de furt, sobretot. Són delictes contra la propietat no violents, de poca gravetat. Sí que pot haver altres coses relacionades, potser, ara no recordo, potser amb alguna estafa petita, però la majoria són furts i robatoris, tant faltes com delictes de furt, sobretot. Sí, per això justament destacàvem la importància de posar els ulls en aquest grup, no? Perquè són persones que ingressen en un centre penitenciari per un delicte de molt poca entitat, que a més no es pot fer cap mena d'intervenció perquè hi estan molt poc temps, entren i surten sistemàticament i per tant és com un mal ús, no? d'una institució pública que és una presó, d'un pressupost de tots els ciutadans per a aquestes persones sense que això tingui cap mena d'efecte i sense que a més sigui proporcional al delicte comès. No? Per tant, aquí tenim una gran possibilitat de millora. Passa que, clar, hi ha una legislació que caldria modificar perquè això fos possible. Hi ha alguna pregunta més? APM? Sembla que no, així allà. Hola, m'afegeixo a les felicitacions per l'excel·lent investigació i presentació, a més, no? Us volia preguntar, tornant al tema dels falsos positius, falsos negatius i la capacitat predictiva de risc canvi, us volia preguntar, aquí veiem que s'ha contrastat la predicció que fa risc canvi respecte a reincidència violenta amb la realitat que passa després. Però el que us volia preguntar si dintre de l'estudi heu fet algun tipus d'anàlisi de la relació que hi ha entre aquells casos que donen un risc alt o moderat de qualsevol dels quatre criteris, no necessàriament reincidència violenta, i la reincidència general, no només la reincidència violenta, i si això canvia els resultats o si no heu fet aquest anàlisi. En l'estudi no està incorporat perquè pensem que hi ha dues restriccions fortes. Una primera és que el número de casos avaluats amb risc canvi era petit comparativament amb les dades que tenim, però sí que hem anat fent exploracions perquè hi ha un fet molt important i és que la reincidència general i la reincidència violenta covaria molt. De fet, hi ha, en l'estudi hi ha una taula que jo us recomano que mireu amb cuidado, que té a veure amb l'origen, el delicte base i la reincidència, que ajuda molt a entendre una idea, i és que moltes persones que cometen uns delictes determinats
repeteixen amb un altre tipus de delicte, i això descompensa una mica l'expectativa de que la persona que ha entrat per un delicte contra la salut pues, torni a entrar per aquest delicte. I això el que ha fet és que quan compares els factors de risc del risc canvi són comuns a la reincidència general, que hi ha una correlació molt alta, aproximadament de 0.70 i alguna cosa. No ho he fet així simplement perquè potser hagués afegit molt error, però en el fons, molt probablement, hi ha un gran nucli de factors de risc comuns, tant per a la reincidència general com per a la reincidència violenta, perquè els propis individus cometen delictes de les mateixes categories en moments diferents. No? Per tant, és probable que sigui molt semblant, perquè pensem que treballem amb una mostra prou gran. Són quasi 3.500 casos i aquí ens hem restringit només aquells que teníem certesa d'avaluació prèvia per ser el màxim rigorós possible. Però probablement el panorama no sigui molt diferent. Potser el panorama no seria molt diferent respecte al tipus d'escala a l'hora de predir el risc, però no sé si teniu alguna dada o algun indicador respecte a què hauria passat si aquest quadre l'haguessin fet respecte a la realitat en reincidència general, no en reincidència violenta només. Hauria variat la sensibilitat i l'especificitat? Sí. Hagués variat, però no d'una manera radical, és a dir, no haguéssim passat a tenir doncs, percentatges del 90% en encerts, perquè tenir uns nivells d'encert aproximadament com els que tenim aquí són els que es troben en la majoria d'instruments a nivell internacional. Difícilment és com si hi hagués una mena de sostre de vidre, no? És molt difícil superar percentatges de més del 80% d'encerts globals. Llavors el problema aquí sempre és que des del punt de vista estratègic s'opti per jugar més risc de reincidir o tenir més falsos positius. I aquesta sempre és una decisió que en general guanya els falsos positius, però que es podria segmentar i no fer la mateixa estratègia per tots els grups de delinqüents. És a dir, hi ha algun grup de delinqüent que requereix jugar amb molt poc fals negatiu perquè la conseqüència del seu delicte pot ser irreversible. En canvi, estic pensant en altres grups de delinqüents que podem quasi gairebé jugar 50-50, fals negatiu, fals positiu. I això és el que, d'alguna manera, quan es descomposa tant, et permet arribar a decisions no arbitràries, però molt individualitzades. I jo crec que en termes de reincidència general podíem tranquil·lament treballar sobre aquest esquema. No variaria molt, crec. Marta. Per tant, estratègicament potser convindria analitzar aquests falsos positius, quins perfils delinqüencials hi ha al darrere, no? I d'alguna manera adonar-nos a reflexionar organitzativament amb quins pots dur a terme actuacions per reduir els falsos positius i en quins et convé, no? Mantenir l'actitud més aviat prudent o conservadora de seguir la mateixa estratègia que s'està duent a terme actualment, no? Reflexionar. Sí, la pregunta és en quina variable essencial discrimines a les persones que estan complint condemna. Pel tipus de delicte pel qual estan complint, per l'agrupació de factors de risc com han fet amb aquest clúster, aquesta és una mica la pregunta del milió, perquè dius, si només em fixo en el tipus de delicte, probablement la meva capacitat predictiva és molt baixa. I hem d'anar afegint elements, però clar, per afegir-los els has d'avaluar i els has de tenir actualitzats, perquè són decisions molt transcendents, que és una mica el que hem trobat quan hem comparat dades que venen de RiskCanvi amb CIPCE, et dones compte de que són dades d'una naturalesa diferent, però que totes elles poden compartir-se per prendre decisions d'aquest tipus. Al començament de tot heu apuntat que tres de les hipòtesis de les causes d'aquesta disminució de la taxa de reinserció era la política penitenciària, aquests canvis en el perfil dels excarcelats i els factors aquests macrosocials. De totes formes, heu pogut arribar a establir alguna relació de causalitat, si més no, amb el tema de la política penitenciària, és a dir, avaluar realment l'impacte de les mesures o l'impacte diferencial de diferents mesures en la reincidència, o això forma part dels propers passos que heu comentat? Bueno, no sé, contesto jo.
establir relacions de causa-efecte amb el tema de la reincidència és molt complicat. Ella abans ho comentava al principi de la seva presentació el director general, perquè són molts els factors d'adoptament que hi estan incidint. De fet, aquí tampoc era aquesta la intenció, o sigui, ens hi vam trobar amb aquesta davallada de la taxa de reincidència i el que vam buscar va ser explicacions. Per tant, les hem plantejat com a hipòtesi que en tot cas caldria abordar des d'un estudi molt específic i segurament parcialitzat en cadascuna d'elles. No? Però en qualsevol cas sí que cal destacar que és molt difícil establir relacions causa-efecte de millor intervenció penitenciària, baixa la taxa, perquè potser hi ha una molt bona intervenció penitenciària i resulta que no hi ha treball i resulta que hi ha una crisi econòmica molt important i resulta que hi ha molt poc suport social. Per tant, són una sèrie de factors que interrelacionen molt i que és difícil doncs, acabar d'establir aquestes causalitats. Però en tot cas, en aquest estudi no hem pogut arribar-hi. A l'anterior sí que hi ha una de les propostes de millora que vam fer, que ara no han repetit, però que sí que plantejàvem, era una mica que la taxa de reincidència no es prengués com un indicador únic i avaluatiu del sistema. I posàvem l'exemple de l'OCDE, que ell agafa el constructe salut i llavors té la taxa de mortalitat infantil com un dels valors. I a part d'això mira l'atur, mira el grau de no sé què, mira 7 o 8 variables. I nosaltres en aquell estudi, en l'anterior, proposàvem que a nivell europeu es fes aquest constructe. Què vol dir reinserció social? Perquè si només mires la taxa de reincidència, és com si tu diguessis només mires la taxa de mortalitat infantil. Esclar, un hospital oncològic infantil tindrà una taxa de mortalitat més alta que no un ambulatori pediàtric. Però això no és veritat. És un dels factors que l'has de tenir. I el que explicava l'Antonio, el problema és que no tenim una manera uniforme de valorar. O sigui, aquí tothom va a la seva, uns decideixen 2 anys, els altres decideixen 4, els altres decideixen fer-ho penitenciari, els altres judicial, i venem una mica que a aquestes alçades del segle XXI, doncs que tot el que és les estadístiques europees que recorrim als Space 1, Space 2, no acaben de fixar-se. Ja ho dèiem llavors, el 2008, de que, sisplau, a nivell europeu, un grup d'experts valorés quines són aquests constructes i discutíssim quins són els indicadors i a partir d'aquí tots donéssim les mateixes dades, perquè allò ens serem més rigorosos a l'hora de poder comparar coses que ara per ara són molt reacis a dir, doncs mira, posem la medalla o flagelem-nos perquè no es pots fer-ho directe. A més, la taxa de reincidència és lenta. És a dir, estem mirant les coses que es van fer abans del 2010, perquè clar, la gent les ha de deixar sortir, has de deixar que un temps estiguin en llibertat i que no es donin a reincidir. Per tant, avaluar polítiques del 2008, del 2006, això és com... Però clar, si ho fas de manera sistemàtica i a més està endreçat, però aquesta proposta ja la vam fer a llavors i potser l'haurem de rescatar i tornar-la a posar com de dir no, s'ha de fer una feina aquí en concret sobre aquest tema. Res més? No veig més preguntes. Doncs bé, agrair-vos a tots la vostra presència i fins la propera. Gràcies.